Com dèiem abans de la publicitat, avui és amb nosaltres a l'entrevista el secretari general d'Iniciativa per Catalunya Verds. Ell és Joan Herrera, qui saludem ara mateix. Senyor Herrera, què tal? Bon vespre. Bon vespre. Feia poques hores el veiem encara per aquí a Girona amb motiu d'una conferència titulada Els canvis que cal fer i que ningú farà a Girona. Quins són aquests canvis, senyor Herrera? Bé, els canvis que cal fer i que ningú farà a Girona i que ningú farà a Catalunya i que ningú farà a nivell d'estat, perquè crec que estem en una ofensiva sense precedents dels valors de la dreta i dels ajustos, jo crec que insolidaris i a més que no en duen enlloc econòmicament, i cal fer canvis a favor d'una economia verda, a favor d'un model energètic diferent de generació distribuïda i de producció més propera allà on se consumeix, però també, per exemple, la fiscalitat progressiva, fent, no que la gent pagui més impostos, no, però sí, per exemple, les rendes de capital, aquells que juguen a borsa a la curta doncs paguin més perquè així tinguem estat del benestar, drets i ocupació. Jo crec que estem en un moment a nivell europeu, no només a nivell català o estatal, d'ofensiva de determinats valors de dretes. Per això cal fer aquests canvis que ningú més s'atrevirà a fer, i aquests canvis que ningú més s'atrevirà a fer són canvis profunds a favor d'una economia verda, sostenible, que s'avança a la crisi energètica, i això és el que vam plantejar a la conferència. En aquest cas, uns canvis que de moment el govern ja els va fer. Ahir mateix el president del govern espanyol, el senyor José Luis Rodríguez Zapatero, viatjava a Brussel·les amb la nova reforma laboral que tants ànims ha encès. Suposo que vostès alguna cosa hi tenen a dir. No, però els canvis els ha fet en la mala direcció. El senyor Zapatero vol que competim a Europa amb baixos costos laborals, amb un abaratiment de l'acomiadament, amb menys drets socials, amb la reforma del sistema de pensions que ja ha anunciat, amb reducció de la despesa social, i hem de decidir, a Catalunya i a nivell d'estat podem decidir, competir en Europa amb la depauperació dels serveis públics i amb la pèrdua de drets. Jo crec que és un error, perquè aquests no són els models d'èxit. O podem competir amb Europa amb eixamplament de la salut del benestar, i això vol dir repensar la política fiscal. No val, com diu en Mas, eliminaré l'impost de successions, perquè després resulta que no tenim els diners per garantir les polítiques de l'estat del benestar, o les polítiques educatives o les polítiques sanitàries que s'han de tirar endavant. I malauradament el que ens trobem és amb una reforma laboral que està feta per servir els mercats, però no per servir la gent. És cert, a casa nostra tenim un mercat laboral en el que hi ha molt treball temporal, excessivament temporal, i altres que no. Però la pregunta és com ho solventem? Abaratint l'acomiadament? Fent que l'Estat, quan està retallant pensions o està retallant drets a les persones dependents, a més, el que faci és pagar-li a l'empresari per acomiadar algú altre. Solventem la generació d'ocupació fent que els contractes passin a ser de 30 dies de forma generalitzada i fins i tot de 20 dies amb gairebé qualsevol excusa. Jo crec que aquest no és el camí. Però malauradament el senyor Zapatero està fent el camí, diguem, de la reforma laboral que faria el PP o Convergència i Unió, fins i tot d'aquella reforma laboral que no s'atrevirien a fer perquè segurament no anirien tan lluny com ha anat el senyor Zapatero, i crec que aquest és el marc en el que estem, un descrèdit absolut del senyor Zapatero i és una renúncia absoluta a una sortida diferent d'aquesta crisi. Aquesta crisi la va generar el sector financer i al sector financer no se li exigeix res, i en canvi el que tenim és una reforma laboral molt desproporcionada, molt desequilibrada, que no generarà ocupació, però això sí, que el que farà és fer que molta gent perdi drets. De tota manera, senyor Herrera, si vostè acaba de dir el senyor Zapatero ha fet la reforma laboral que ni la dreta, en aquest cas Partit Popular o Convergència i Unió, s'haguessin atrevit a fer, si ideològicament situem el senyor Zapatero a l'esquerra i ha fet la reforma laboral que ha fet, això és símptoma que alguna cosa per sobre dels poders de decisió de l'Estat, en aquest cas, ha empès a fer. Sí, què hi ha al darrere de tot això? Hi ha al darrere, jo crec, una política econòmica molt frívola. La legislatura passada, en Zapatero deia que de baixar impostos és d'esquerres. Depèn, no ho sé a Suècia, però quan nosaltres teníem un esforç fiscal per sota de la mitjana i quan les rendes de capital aquí contribuïen molt menys, el pitjor país de l'OCDE, per darrere dels Estats Units d'Amèrica, doncs calia fer altres coses. I el senyor Zapatero ha fet això perquè va perdre el marge de maniobra de forma molt frívola. En matèria econòmica, diguem, en Zapatero mai va fer una política de progrés i d'esquerres, i quan podia fer reformes estructurals no les va fer. Què ha passat? Que després les reformes que s'havien de fer, la reforma del sector financer per garantir que el crèdit arribi, la reforma fiscal, d'una fiscalitat progressiva per garantir, òbviament,
una major redistribució en els ingressos. I la reforma del sector energètic, on tenim grans deficiències, aquestes no les han quedat, perquè vol dir enfrontar-se a determinats sectors. I què és el que ha fet? El que ha fet són les reformes de la reducció de la despesa social, la reforma laboral, han anunciat que farà una reforma del sistema de pensions. Diguem que el dictat dels mercats, el senyor Zapatero, els copia milimètricament. I lamentablement el que tenim és un paper d'una esquerra, que és la del Partit Socialista, que no està fent aquestes polítiques. Per això jo crec que són importants l'empoderament de la gent i que la gent digui prou. I tampoc no resignar-nos, perquè jo sé que aquesta actitud d'en Zapatero pot donar peu a que molta gent, i especialment molta gent que se sent d'esquerres, se senti resignada. I no, jo crec que el que cal dir és hi ha altres sortides. I és més, a altres països diguem que les propostes són més equilibrades. El govern Sòcrates portuguès està fent propostes més equilibrades. Quan el decret l'hem aplicat a Catalunya hem dit, escolti'm, pugem impostos també a les rendes més altes. I en canvi el que ens trobem és amb una proposta poc equilibrada i després amb la repetició d'un dogma. El que cal és retirar la despesa i la inversió, quan els Estats Units no ho estan fent, per exemple, no? Jo crec que el que cal és explicar que hi ha altres sortides i això és el que estem intentant explicar aquests dies. Aquest dogma que diu senyor Herrera podria servir per explicar el que molts aventuren aquests dies, que la Unió Europea com a tal comença a comptar els dies que li queden? No, la Unió Europea l'hem de reivindicar, però l'hem de reivindicar en un sentit diferent a les polítiques que està liderant. Miri, els Estats Units estan mantenint les polítiques d'inversió. Els Estats Units, mentre que Europa la retira. De forma demogràfica, els Estats Units estan Keynes, l'economista que va propugnar les polítiques d'inversió després del crac del 29, i Europa està amb Hoover, el president nord-americà que va retirar de forma prematura els estímuls i que va fer entrar la ruïna més absoluta als Estats Units d'Amèrica. I jo crec que no, jo crec que el que hem de reivindicar és més Europa, però no Europa diferent. Com pot ser que avui el Banc Central Europeu l'únic objectiu que tingui en els seus estatuts sigui la contenció dels preus, mentre que la Reserva Federal nord-americana té la creació de riquesa? És insòlid. I després jo crec que hem de pensar de forma diferent. Pensar de forma diferent vol dir avançar-se als reptes que tenim, el repte de la crisi energètica. En un país tan dependent energèticament com el nostre, això ho hem de fer, i això vol dir pensar de forma diferent i pensar en una lògica verda, sostenible, ecològica. Jo crec que aquests són les vies per on hem de transitar, i el que hem de reivindicar en aquest context és més Europa, però una Europa molt diferent, amb un to diferent al que estem tenint. Lamentablement, què ens ve d'Europa? Jo crec que opcions molt ideològiques o ideologistes. El que ha fet la senyora Merkel és insòlid. Reducció de la despesa per enfonsar encara més Europa, no? Bé, jo crec que el que necessitem és una Europa d'esquerres, però lamentablement el que és veritat és que avui la socialdemocràcia europea tampoc ho lidera. I això ho hem de traduir a lo concret, a Girona, amb un model de mobilitat pel transport públic. A Girona apostes que et facin ser més competitiu, però més competitiu no vol dir més autovies que et passin i que et trinxin el territori, sinó tenir un bon sistema de transport, per exemple. A Girona amb apostes en definitiva per l'energia verda, per l'energia que es produeix a prop d'allà on se consumeix, i no patim, per exemple, les apagades que aquí s'han patit. Jo crec que això és futur, no? I l'altre és opcions de passat que depauperen els serveis públics i que fan que la gent estigui molt pitjor. Em permetrà, senyor Herrera, que lligui